Estoy conversant. Vosaltres estic conversant. El món de la televisió és un món Increïble. meravellós, meravellós, meravellós. Un format paregut a 59 segundos, però això és hora i quart. Mira, no cal fer els collons en les tenderes. No cal fer els collons. Atacs de palomes famolenques en la glorieta. La teoria de que les palomes no són d'este planeta. Qui va ser el rei de puta que va soltar a la primera paloma i va dir que campen a sus anches per les ciutats, que l'únic que fan és cagar. El mateix rei de puta que va plantar els plataneros Sí, sí. en l'avenida de la Hispanitat. Les autoritats estan... Són uns perots. Les autoritats... Mira com este. Però com Un perot com este que tenim ahí. Igual que vull menjar, busquen els contenedors. I no em queda res més que preguntar-li per la inesperada mort del cantant Michael Jackson. Ai, mort. Un altre que diu que està mort. Mort és collons. No està mort. Què va? En una isla, Elvis, Hilly Hill, Marilyn Monroe, Kennedy Però què està dient vostè? i Michael Jackson allí. Va allà. No, perquè Callejeros es muy fácil de resumir. Hola, buenos días, caballero. ¿Qué estamos, trabajando un poquito? Sí, aquí estamos con la chatarra, todo el día para arriba, chatarra para abajo. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana.